Una trentena de fotografies inèdites del president Francesc Macià han sortit a la llum. Ha estat gràcies a l'historiador Joan Escolies que les ha vist subestades al portal Todo Colección. El diari Ara se n'ha fet ressò en un article i diu que es tracta d'instantànies capturades pels fotoperiodistes Josep Maria Sagarra, Pablo Lluís Torrents i Josep Gaspar. Les fotos es van vendre a la publicació Mundo Gráfico i posteriorment van acabar a les mans d'un col·leccionista privat. Entre les imatges en trobem tres de Macià a Terrassa. En una apareix en un bany de multituds al balcó de l'Ajuntament, al Raval de Montserrat. Una altra pertany al moment en què visita les esglésies de Sant Pere. A la tercera veiem Macià a l'Escola Industrial. També n'hi ha d'altres capturades entre el 1931 i el 1933, fetes a Barcelona, a altres pobles de Catalunya i també a Madrid. El fet que Escolies les hagi recuperat d'una col·lecció privada és important perquè permet salvaguardar aquest tipus de documents. Ara, l'Espai Macià de les Borges Blanques, on va néixer el president republicà, ha mostrat interès per exposar-les, també l'Arxiu Nacional de Catalunya.